Avui anirem al Pedraforca pel Verdet. Efectivament, les polaines i tot l'equip d'hivern. Sortirem del mirador de Gresolet i anirem cap al refugi Lluís Estassen, pujarem cap al coll del Verdet, la canal del Verdet, el cim nord i acabarem al Pollegó Superior. Per baixar ho farem per la Tartera. Passem pel refugi Lluís Estassen i tirem cap al coll del Verdet. Per avançar amb més seguretat ja ens hem calçat els grampons, doncs la neu està força dura. I en aquests flanquejos cal anar ben calçat. Allà molt al fons podem veure la Tossa d'Alp. En aquest tram, just abans del coll del Verdet, hi trobem una bona quantitat de neu. Ja som en el coll del Verdet i ara ve el tros divertit, la canal del Verdet. La canal del Verdet està orientada a nord i així doncs està a la zona obaga i està força glaçat i haurem de fer servir el piolet per poder tirar amb més seguretat cap amunt. Al tros final de la canal del Verdet hi trobarem un cable que ens ajudarà força per superar aquest últim i glaçat tram. En aquesta vista del Google Earth podem veure clarament el coll del Verdet per on hem passat, la canal, el cim nord, que passarem, i finalment el Pollegó Superior. I ara ja anem cap al cim nord, una altra cota secundària posterior i els dos colls que hi ha entremig. Sort del casco! Naturalment, per això el portes al casco. I ara ja un últim tram i ja serem al Pollegó Superior, el cim més alt del Pedraforca, 2.506 metres. I ara Tartera avall, fins un altre cop al mirador del Gresolet. Una excursió magnífica i un dia extraordinari.